perquè justament ha coincidit amb una preocupació que tinc jo des de fa temps. Mireu, darrerament he participat en algunes de les presentacions de l'Assemblea Nacional Catalana, en alguns indrets. Ja porto 12 vols, el que està molt bé, a diferents poblets, per aquí, al territori, i en totes he constatat que hi ha una afluència de públic considerablement gran. Què vol dir gran? La mitjana era de 50-60 anys. La mitjana, vol dir que la majoria de gent eren 70-80 anys. I això a mi em preocupava i em portava a reflexionar, just quan parlaven els altres ponents i em despistava, em convidava a reflexionar sobre què passarà l'any 2014, és a dir, d'aquí un any i mig, en què molta de la gent que ens estava escoltant la presentació de l'Assemblea ja no hi seria. Això em preocupava. Per qui no ho sàpiga encara, sabeu que és l'Assemblea Nacional Catalana, és una eina, de fet. Molts diuen que és una més, jo entenc que és la definitiva, o vull pensar que és la definitiva. Una eina per construir una majoria de la independència entre la ciutadania catalana i que es decidirà un referèndum l'any 2014. Res i curt és això. A partir d'aquí, quan aconseguim la independència, no haurem acabat la feina, sinó que justament és quan començarem a fer-la, no? És a dir, tindrem a les mans la construcció d'un estat. I aquesta responsabilitat jo entenc que correspon molt més als joves, que són els que després es quedaran en aquest estat, que no pas als vells, que sí que ens queden 2 dies. O els hi queden 2 dies, no? Jo potser encara sóc entremig. Per això em preocupava l'absència de joves en aquestes presentacions. Perquè si no s'apunten els joves a l'alliberament nacional, què passa? Salvant algunes excepcions, val a dir-ho. Precisament els presents aquí, i després justament ahir llegia que Maulets i la coordinadora d'Assemblea de Joves d'Esquerra Independentista s'han fusionat i han creat una organització juvenil nova, independentista, que es diu Arran, justament Arran vinculat a les arrels, a la terra, a casa, i que els hi desitjo que vagi molt bé. També hi ha joves de la CUP, hi ha joves de la GER, com vosaltres, etc. Sí, hi ha excepcions, eh? No està tot perdut. Però si ens centrem a Tarragona, ciutat, que és diferent que altres llocs de Catalunya. I és diferent, us diré per què. La mitjana de participació en les consultes populars de tot Catalunya va ser d'un 20%. A Tarragona ciutat vam votar només un 5,7%. I d'aquest 5,7%, un 6% van votar que no. Amb la qual és més fotut del que sembla. Què ho fa això? Jo he apuntat diverses vegades que potser és la famosa Abulia Tarraconensis. Sabeu què és? Sí. Bé, és un virus històric que afecta a bona part de la ciutadania amb símptomes tan perjudicials com la passivitat, la indiferència, la desídia, el desinterès, etc. L'Abulia Tarraconensis és un mal gravíssim, que diria el Núñez. Gravíssim. Potser sí que aquí es viu tan bé, el clima és tan favorable, la ciutat és tan bonica i això fa que ens apalanquem, diguéssim, molt més que en altres llocs, que són més inquiets, potser sí. La cosa és que vaig començar a fer un treball d'investigació, patillero absolutament, és a dir, que vaig començar a preguntar a gent jove, que tinc al meu abast, una sèrie de preguntes sobre les opinions, i em van donar les segons opinions, sobre aquest tema, el tema de la independència i de com ho veuen. M'importa més trobar feina i tenir pis per viure que no pas Catalunya. M'interessa més la justícia social, la democràcia participativa, la solidaritat entre els més febles, l'ecologia i tal, que no pas la independència del país. La lluita per l'alliberament no només ha de ser política, també ha de ser econòmica, social i personal. Si no van juntes, no m'interessa. Aquestes són 3 generalistes, eh? En part estic d'acord, bastant d'acord en aquestes opinions. Però n'hi ha d'altres de més preocupants. Us les llegeixo. Prefereixo el federalisme i la solidaritat entre els pobles que no la independència. És millor ser en una Espanya d'esquerres que no en una Catalunya de dretes. La llengua no és l'important. L'important és entendre'ns. Aquest darrer argument per mi és molt preocupant, perquè ara mateix l'ofensiva que està patint el català per totes bandes, des de la Franja fins a les Illes, fins al País Valencià, a l'escola, als jutjats, etc., està sent demolidora per la llengua. I la llengua sabem que és la columna vertebral d'aquest país, i és així, podria ser altra cosa, però mira, nosaltres tenim la llengua. Després d'aquest estudi de camp patillero, dedueixo que aquí hi ha una qüestió ben clara. Ja sabem que el nostre país no és normal en l'aspecte que políticament es mou en 2 eixos diferents. Un eix seria entre la dreta i l'esquerra, com a la majoria de països, però l'altre eix és entre el catalanisme i l'espanyolisme. També hi ha el tarmafotisme, que és molt propi d'aquí a Tarragona, però aquest ja és un tema, diguéssim, difícil, eh? Considerable, però difícil.
Per això m'ha agradat coincidir en algunes de les presentacions de l'Assemblea amb un home savi com és en Pep Riera, líder de l'Unió de Pagesos. Perquè ell sempre adverteix, i he coincidit amb dues xerrades amb ell, i sempre diu el mateix. Que ens fixem en l'exemple d'Irlanda per no repetir els mateixos errors que van tenir ells. A Irlanda, quan va aconseguir la independència, és a dir, quan es van deslliurar del jou anglès, les oligarquies irlandeses, és a dir, empresaris, terratinents, l'Església Catòlica, etc., es van apropiar de les institucions del país i van portar Irlanda a la ruïna, a la pura ruïna. És a dir, que van acabar sent independents pitjor que quan depenien d'Anglaterra. Aquest és un perill que podem tenir, sobretot perquè aquí a Catalunya hi ha molt de fatxa. Molt de fatxa. Més cal veure el que ens governa. Per tant, a mi m'interessa una Catalunya que no estigui tampoc en mans de fatxes i corruptes que utilitzen el Front Nacional pel seu benefici i que se n'omplen la boca. Ja sabem qui són, tenen noms i cognoms, les podríem assenyalar molt bé. Però també veig que no estem sobrats d'energia i que a l'hora de concentrar esforços cal que prioritzem els objectius. Si d'entrada volem arreglar el món, ens costarà molt més que no pas si anem pas a pas. I per mi el primer pas seria la independència. Ha arribat un punt en què no es tracta d'una qüestió patriòtica, sentimental o identitària, només. Es tracta de pura supervivència. Tal com està anant l'economia, si no es traiem de sobte aquesta sangonera, per dir-ho en propietat, aquesta sanguijuela, que ens fot 500 euros cada segon que passa, no sobrevivim. Ho torno a repetir, 500 euros cada segon. Alguns diuen que el tema de l'economia és massa recurrent quan parlem d'independència. Potser sí, però porto aproximadament uns 5 minuts parlant. Sabeu quan ens ha fotut Espanya en aquests 5 minuts? 150.000 euros aproximadament. Això traduït en pessetes seria uns 25 milions de pessetes. Amb el que porto parlant, 25 milions de pèls. Amb aquests diners podríem donar feina a 10 joves aturats durant un any, cobrant una nòmina d'uns 1.200 euros aproximadament al mes, cosa que no està gens malament. I això pot ser demagògic, efectivament, també diuen, aquest és un argument demagògic, però també real. Els números no me'ls invento jo, els números són del conseller d'Economia de la Generalitat, que és el senyor Despentinat. Quan vam fer la presentació a Vilaseca, justament, va venir el senyor Ricard Garreta de la Fundació Catalunya Estat. Són empresaris, diguéssim que també estudien, els empresaris ho vam mirar a la cara, i estudien la cosa de la independència a veure si els hi surt a compte o no. I aquest senyor venia a dir el següent, us ho llegeixo per no equivocar-me. Si no poguéssim espoli fiscal, o sigui, els diners que se'n van a Espanya i no tornen, us ho veureu perquè... Podríem contractar un nou metge cada minut, construir una escola bressol cada hora, pagar la prestació a tots els aturats en una setmana. En un mes aturaríem les retallades en salut i en un any podríem construir l'ancià nostra situació. Per això acabo expressant la meva prioritat és aconseguir la independència, en primer lloc, pel meu país, i que sigui aquest país un exemple de justícia social per a la resta de països i un exemple de solidaritat també per a la resta de països, que es converteixi en un referent. Penso que és més fàcil. Per mi va junt perquè si no, no tindria sentit. Jo tampoc vull un país independent governant pels fatxes. A mi no m'interessa i ser el primer en lluitar per treure aquells senyors del govern. Però entenc que la cosa ha de ser pas a pas. I la gent jove ha de ser-hi. Perquè en un futur pròxim el país quedarà a les seves mans. Si no hi ha gent jove, malament res. Si volem canviar el sistema, ens serà molt més fàcil, trobo, fer-ho a partir d'un estat de 7 milions de persones i que es pot recórrer de punta a punta en unes 4 hores i mitja, que no pas des de tota una Espanya inabastable. O sigui, només per proximitat és molt més fàcil arribar a veure el molt honorable president Mas i fotre un calbot que no fotre un calbot al president Rajoy, que el tenim molt més lluny. Us parlava de la meva preocupació pel paper dels joves, que coincideix amb la preocupació justament que té el meu, d'aquí a Tarragona. Per això estem aquí convocats, per veure si entre tots aconseguim motivar la joventut tarragonina, passota de la ciutat, perquè s'impliquin en la llengua, en la cultura i en el país. Perquè és una llengua, una cultura i un país que heredaran. I per fer-ho tenim aquests fulls que ens passarà ara el nostre company, on ens suggereixen idees que tinguem
per motivar aquest interès. Jo us agraeixo l'assistència i la participació, som per una altra taula motivats, com a mínim, i en tot cas, doncs, si volem repartir, si hi ha alguna pregunta, algun matís que voleu fer, trobo que ara és el moment,